ya foto, ayo ke pagi foto. Van caer otra mesa. Es un herrero, ton pari, eh. Lo que la carta diu molt clar és que a final d'estiu s'ha de deixar les terres i punt. Si hagués firmat algun paper quan tocava, ja estaríem així. Abans no es firmava això, jo no hi hauria firmat, pare. Jo sóc pagès, no sóc operari de plaques. Canto per la ve, ni a l'alba ni al nou dia. Canto per la meva terra, terra ferma, casa valent, terra ferma.